Isabel II, la monarca britànica més longeva de la història, hauria complit avui 100 anys. Entre els actes que s'han preparat al Regne Unit, esta exposició de moda, més de 200 vestits de la monarca que es pot visitar al Palau de Buckingham fins al mes d'octubre. S'obri l'armari d'Isabel II, un dels més importants de la història moderna de la moda, perquè 70 anys de regnat donen per a molt i ella va ser sempre conscient del silenciós poder de la indumentària. Els reis Carles i Camila han visitat esta selecció de més de 300 peces d'entre les més de 4.000 que tenia. La majoria mai han vist la llum i les que més expectació generen són el vestit de nòvia, confeccionat en setí de seda i brodats florals que feien al·lusió a la Commonwealth, o el vestit de la seva coronació a Westminster, recordat mundialment perquè va ser la primera retransmesa per televisió. La intenció és que s'entenga com la reina va utilitzar la moda per a fer el seu paper i que siga inspiració per als dissenyadors del futur. Ens conta Caroline de Guiteau, una de les comissàries. Fidel al seu estil i sempre activa a l'hora de decidir els dissenys, este recorregut d'alta costura comença amb vestimenta infantil, però el plat fort són els vestits de gala i la imponent col·lecció de joies. També la colorista fórmula d'abric, vestit i barret dels anys 90, que eren quasi un uniforme i la feien única. Un llegat estilístic que forma part de la història recent del Regne Unit.